hace 2 años que estoy trabajando. Mi experiencia en Appetit muy positiva. Y en general todo el trabajo que hago me gusta también cada día más. Ens considerem una empresa amb uns valors molt determinats i amb una responsabilitat social i mediambiental. Quan ens van proposar que una persona amb discapacitat formés part del nostre equip, doncs ens va semblar una oportunitat. Vam iniciar tot el procés i va anar tot molt bé. Raül destaca per ser una persona molt detallista, constant i molt treballadora, que ens està portant molt a l'empresa perquè no ha tingut només un creixement a nivell professional, sinó que també a nivell personal. Al principi era molt més tímid que ara, s'ha anat obrint a mesura que ha anat passant el temps. I ara es pot dir al 100% que és un mes de l'equip, a totes, ¿no? La relación con mis compañeros y compañeras muy buena. Muy a gusto con ellos, estoy muy integrado y cuentan conmigo para cualquier cosa que organizan. Y cuando termina la jornada laboral, los viernes, pues es la hora de la Coca-Cola. La veritat és que sí, l'equip de CIOAS des del primer moment ens van ajudar molt en tot el procés. De fet, vam entrevistar 3 persones, al final vam optar pel Raül i tinc constància de que esteu molt a sobre d'ell, que hi va molt sovint, es sent molt arropat ell, és molt... no sé, crec que feu molt bona feina, realment. Perquè no només els ajuda a nivell professional, sinó que obre totes les portes a nivell personal de desenvolupament i trobar persones i empreses com nosaltres que sempre, que al final ens hem nutrit mútuament i nosaltres també hem après molt d'ell. El CIOAS és un programa d'inserció de la Generalitat de Catalunya que té com a objectiu la inserció en el mercat ordinari de treball de persones amb discapacitat. En TED treballem amb el col·lectiu de persones amb discapacitat intel·lectual límit i trastorn de la salut mental i donem tot el suport i l'acompanyament perquè les persones puguin tenir una inserció exitosa en el mercat ordinari de treball. En el cas del Raül, se li van proposar fer aquestes pràctiques en l'empresa Appetit. Després d'un any ja va passar d'un contracte temporal no indefinit, va poder ampliar hores i es va adaptar totalment a tota la funció que tenia dins del lloc de treball. El CIOAS me ha ayudado a encontrar trabajo y hacer formaciones gracias a los profesores y tutores ahí del TEP, que también me ha ayudado mucho estos 3 años que estoy allí. Me ha echado una mano en conseguir también este trabajo. És un tio molt humà, s'emociona molt, que diu que se'n pot haver de feina. Quan diu que li hem canviat la vida, o que gràcies a nosaltres no sé què, o que li havia costat molt durant molt de temps, doncs és fantàstic, no? És un orgull, la veritat. I veus també que és una persona que ho ha treballat tant i que realment valora tot el que l'està donant i tot el que l'està passant i això al final és el que dona sentit al que fem cada dia. Gracias a CIOAS me ha cambiado a mejor, porque antes estaba sin trabajar y ahora ya tengo una rutina ya cada día de madrugar y levantarme pronto para venir aquí a trabajar. Programes com el CIOAS són imprescindibles per construir una societat més justa i inclusiva.